Et dono la benvinguda a aquesta nova psicocàpsula. Eines emocionals de menys de 2 minuts per gestionar l'impacte emocional del coronavirus, una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i del Consell Comarcal del Solsonès. Mira, a vegades ens sentim desbordades, ens sentim desbordats, aclaparats. La pregunta és, quines eines tenim per alleugerir-nos? No dic per resoldre-ho, no dic per eliminar-ho, no dic per no viure-ho mai més, però sí per alleugerir-ho. I hi ha una cosa que jo crec que t'ajudarà molt, i és entendre què és la teva realitat. Perquè si tu et centres només en la teva realitat, veuràs que la sensació d'aclaparament s'alleugerirà. I quina és la teva realitat? La teva realitat és allò que tu pots fer al marge del que els altres vulguin. És una cosa que tu pots fer encara que els altres vulguin o no vulguin. Posaré un exemple. Mira, ara em toco l'orella, veus? Que jo em toqui l'orella no importa si tu vols o no vols, jo ho puc fer. Per tant, aquesta és la meva realitat. Així, quan et sentis aclaparat, pregunta't quina és la meva realitat, què és allò que jo puc fer encara que els altres no vulguin. I centra la teva atenció només en això. I fes només això, allò que tu pots fer encara que la resta del món no vulgui. I d'alguna forma recuperaràs la sensació de poder que equilibrarà, alleugerirà aquest sentir-nos desbordats. Què és el que sí puc fer? I només això. Centra't només en allò que sí pots fer. I ara un repte, perquè sempre quan acabem la psicocàpsula plantegem un repte perquè això que estem explicant durant aquests 2 minutets serveixi per construir un hàbit que t'ajudi durant tota la teva vida. Repte. Et repto a que facis una acció de la teva realitat per cuidar-te tu. Potser simplement obrir la finestra i respirar fons cada mitja hora, cada 45 minuts. Respirar fons 3 vegades, com una forma de demostrar-te que et cuides, que t'estimes. 2. Buscar una forma que pots expressar l'amor a persones que estimes, coses concretes que tu pots fer per persones que estimes. No ho sé, fer una trucada telefònica, enviar un WhatsApp, donar-li les gràcies a algú o dir-li a algú no et preocupis, avui les classes de matemàtiques el nen o la nena els hi faig jo. I tercer repte. El primer era per tu, l'altre són per persones que estimes, coses que tu pots fer perquè formen part de la teva realitat, i el tercer repte. Coses que tu pots fer pel teu entorn. Per exemple, la propera vegada que vagis a comprar al súper, agafa productes que no tinguin gaires envasos, que no tinguin gaire plàstic, o que siguin de proximitat. O si necessites una cosa i la vols comprar, espera't a que les botigues puguin tornar a obrir i compra-les en una botiga de proximitat. O fes-te el propòsit de reciclar de forma molt conscient. Què estàs fent? Simplement t'estàs focalitzant en aquella cosa que és la teva realitat. Quan jo centro la meva atenció en el que sí puc fer, la sensació de desbordament desapareix, s'alleugereix, perquè jo estic fent el que em toca. I si vols, demà ens veiem a la següent psicocàpsula.